Bé, crec que les pistes que hem donat han estat bastant clares, no? O sigui que la meva era... Sí, ara està claríssima. Molt clara. Ho ha acertat tothom. La meva era que tenia a veure amb les imatges de la Lliga del 74 que va guanyar el Barça al Molinón. Però molts han pensat, home, és un jugador de l'Sporting. No, era un jugador del Barça. Sí, i la pista que he donat jo era que té nom d'un mític davanter del Real Madrid, també de l'Atlético, però sobretot del Madrid, i sobrenom d'un mític o important jugador de l'Atlético de Madrid i també entrenador. El nom és Hugo, de Hugo Sánchez, el sobrenom és Cholo, del Cholo Simeone, i el crack d'avui és Hugo Cholo Sotil. Tenim imatges del Cholo Sotil amb la samarreta del Barça, va estar 3 temporades, va arribar a la temporada 73-74 per fer parella d'estrangers amb Johan Cruyff. Abans el Frederic Porta parlava de les ingerències del règim en contra del Barça, doncs aquesta és una, perquè Cholo Sotil tenia tots els papers per ser ja considerat jugador espanyol i, pel que diuen els llibres d'història, es va frenar en un despatx del règim aquesta nacionalització del Cholo Sotil i, fruit d'això, doncs, el Barça no va poder fitxar un altre estranger i va haver de jugar amb aquesta dupla, Sotil, Johan Cruyff, un jugador, el Cholo Sotil, que destaca pels seus orígens extremadament humils, fins al punt que ell mateix explica, i ara l'escoltarem, que la seva mare li tenia prohibit jugar a futbol per no destrossar, per no fer malbé, les seves sabatilles, perquè no tenien diners per comprar-ne unes altres. El veiem. Somos de una familia muy humilde, ¿no? Y en verdad, pues, jugar pues, con los zapatos de la escuela y la ropa, la única que tenía, ¿no? Y mis padres, pues, para evitar todos esos gastos que posteriormente podían servir pues, para la alimentación pues, de todos mis hermanos, porque somos 7. Me quitaba pues, los zapatos, me quitaba la ropa y me prohibía salir. Pero mis compañeros, mis amigos de infancia, de barrio, ellos hacían pues lo posible como para que yo estuviese en los partidos, ¿no? Y ellos me facilitaban pues la cosa de fútbol, ¿no? Cholo Sotil, que va destacar abans de fitxar pel Barça al Perú, ara veurem alguns gols i tal, però sobretot en dos partits amistosos, un que va jugar contra el Bayern de Munic i un altre contra una selecció d'Europa, per les filigranes que feia, ara que hem parlat tant de les lambretes i tal, doncs el Cholo Sotil... Quina manca de respecte. El Cholo Sotil va destacar i es va fer molt conegut, precisament, fent filigranes de tot tipus en partits d'aquestes característiques. I va arribar al Barça, va marcar molts gols, sobretot la primera temporada, i va ser protagonista d'un dels mítics partits de la història, el 0-5 al Bernabéu, on el Cholo Sotil va marcar precisament el 5è gol, que és aquest. Sotil... Y quinto gol del Barcelona. Ha marcado Sotil a lanzamiento de Cruyff. Vean la repetición. Eleva de puntera Cruyff y Sotil solo. De ahí que García Remón se haya quejado de la soledad en que han dejado a Sotil para marcar este quinto gol. Lo millor és la publicitat del marcador, eh? Sí. És oportuno tomar-se un 501 amb el 0-5 del Barça al Bernabéu. Us heu quedat, eh? Teniu a la retina aquest gol. Sí, sí. Doncs fixeu-vos en aquest altre que el Cholo Sotil va marcar el 77 per classificar a Perú, la seva selecció, pel Mundial d'Argentina 78. Fixeu-vos el gol del Sotil perquè és clavat, o molt semblant, al que va marcar el Bernabéu el dia del 0-5. Aquest gol és històric, classificava Perú pel seu segon Mundial, ho havia fet el 74, també el 78, i ja era un heroi, va passar a ser encara més. A més, gols de cap, que no era un jugador, era baixet, més aviat. Un gol, com dic, que ja el va transformar en llegenda, tot i que ja era un futbolista molt important a Perú, entre altres coses, per un gol que veurem d'aquí a una estona i que va significar la Copa Amèrica de Perú. Com deia, Sotil té una història amb l'Sporting de Gijón perquè va formar part del Barça de la temporada 73-74, que després d'estar 27 jornades sense perdre, a la 29, amb molt temps d'antelació, va guanyar la Lliga al Molinón, després de derrotar l'Sporting per 2-4. Aquell Barça de Cruyff va marcar 75 gols i en va encaixar 24. Durant 27 jornades es va mantenir imbatible i en la que feia 29 ja s'havia proclamat campió de la Lliga en guanyar el dia 7 d'abril de 1974 a l'Sporting de Gijón per 2-4.
L'arribada a l'aeroport del Prat va ser una festa que va continuar al Camp Nou amb la celebració del primer títol de Lliga conquerit per aquell Barça de Johan Cruyff. L'holandès també va aconseguir ser el màxim golejador de l'equip amb 24 gols conjuntament amb Marcial. Reportatge de Televisió Espanyola. Marcial, que al partit contra l'Sporting va marcar 3 gols i aquell dia es va fer famosa una frase del Xolo Sotil que va trucar a la seva mare des de la mateixa gespa del Molinón per dir-li allò de mamita campeonamos. Sí, senyor. No hi havia document visual ni sonor d'aquell moment, però anys després el Xolo Sotil, en una entrevista al Joan Poquí, company del Mundo Deportivo i tertulià d'aquí, li va confirmar exactament què és el que li va dir a la seva mare i la reacció de la seva mare. Bueno, le quise dar una alegría a mi madre. Llamé a eso de las 3 de la mañana, hora española. Y le dije, lo primero que le dije, mamita, campeonamos. Y la vieja se puso a llorar y bueno, pues ya después todo fue fiesta entre los jugadores, dirigentes y cuerpo técnico, ¿no? Y la verdad, pues un año para recordarlo para toda mi vida. Mamita, campeonamos. Mamita, campeonamos, sí, sí. El Xolo Sotil a la... Clar, el Barça no guanyava tants títols com guanya ara i, a més, el Xolo Sotil doncs, tampoc guanyava tants títols, tot i que en va aconseguir d'importants com, per exemple, la Copa Amèrica en Perú al 75 amb un gol seu, que és aquest, que ara a continuació veureu. Un gol que ha estat molt recordat, que ha posat el Xolo Sotil possiblement al pedestal de millor jugador de la història. Hi ha el dubte si és el Xolo Sotil o Cubillas. De fet, diuen que el Barça, quan va anar a Perú a fitxar a Sotil, realment anava a fitxar a Teófilo Cubillas, però es va acabar emportant el Xolo Sotil. Hi ha hagut, buscant per internet, trobes molts programes que fan debat sobre quin dels dos és millor. Un jugador, una llegenda, que tot i això, ara pràcticament, no et diré que malviu, però es guanya la vida fent, per exemple, sacades d'honor, que cobra, pel que he llegit, entre 17 i 50 dòlars per cada sacada d'honor. Que els mitjans peruans van fer circular que estava en la misèria i ell després ho va desmentir. En tot cas, no té una vida boiant, com sí va tenir quan era futbolista, que ell va reconèixer que amb el seu primer sou, amb 2 mesos de sou, es va comprar un Ferrari. I després, va ser taxista, agrada... no? Sí, també. Li agradava molt la bona vida. Rock, de fet, rock. El Ferrari, Ferrari de groc. Li agradava molt la bona vida. De fet, diuen que bevia bastant i que per això segurament no va tenir tanta continuïtat com a jugador, perquè tècnicament diuen que era un fenomen. I anys després, ja a Perú, li van fer una entrevista i li van preguntar per la seva sensació i què recordava del Barça. Fixeu-vos si el sentiment que té és tan important que demana això. Yo soy de la cita de nacimiento, pero... Todo ese cariño que me brindó la gente del Barcelona no se puede olvidar. El día que yo me muera, como dice un dicho de una canción, espero que me entierren con la camiseta del Barcelona. Hugo Xolo Sotil, un jugador també, la veritat és que molt estimat per l'afició blaugrana i que va coincidir amb Dani Solsona en els terrenys de joc, sí o no, Dani? Clar, l'any 73, jo hi era ja des del 70, doncs... Boníssim, no?, tècnicament. Molt bo, tècnicament molt bo. Però sí que és veritat que deien, es comentava en aquella època, doncs que sí que li agradava una miqueta les sortides i això, no? Però bueno, tècnicament era molt bo, unes condicions molt bones.